Però el problema no només és de cost, sinó de com s'ha duit a terme aquesta reestructuració. Una política, sense cap dubte, ineficient. Recordem els treballadors públics que cobraven per quedar-se a casa. Recordem aquells d'Abaqua que es va acomiadar 3 mesos abans de jubilar-se. Recordem l'acomiadament de 30 treballadors d'Ibanat i Espais de Natura i després el contracte de 2 alts càrrecs. Política d'amiguisme i d'arbitrarietat. Gràcies, senyor diputat. Gràcies. Que vostès justifiquin la despesa de 8.167 euros públics per distribuir un fulletó entre càrrecs del govern i l'administració perifèrica de l'Estat és d'una insensibilitat només pròpia de la xuleria en la qual fins ara ens han governat. I el poble, clarament, els ha dit que prou. I el poble, clarament, els ha castigat. Demanem la modificació del PTI perquè diuen que ha suposat un fracàs i que ningú la defensa a Menorca. El que passa és que el Partit Popular no escolta a Menorca. Critica el PTI quan abans del PTI, què era abans del PTI? Abans del PTI era la possibilitat d'incrementar més de 20.000 places turístiques. Això és el model que volien? Era poder urbanitzar el barranc del Gendau Macarella. Això és el model que volien? Es deia abans, en campanya electoral, que seria una eina de reactivació econòmica, la seva modificació. Ara ens diuen que el PTI frena la sortida de la crisi. Tant que a Menorca el PTI impedeix fins i tot que es pugui canviar de taula. Supos que no hi ha tornat a fer esment perquè sap que és efectivament fals. Bé, jo li duc avui una taula. La taula no és de Torralbanc, però una d'aquestes taules que dia sí i alguns dies després també es canvien a les nostres cases del món rural. I no hi ha cap problema, i no hi ha cap tràmit. Els llaços quatribarrats penjats a les façanes de les escoles en defensa de la llengua pròpia de les Illes Balears. El projecte de llei neix per prohibir això i torna a ser el resultat d'una forma totalitària, tancada, fosca, d'entendre l'educació, d'entendre la subjectivitat. Senyor Martí, un moment, per favor. Ha quedat clar la seva exposició, li prec que llevi. Li demano per tercera vegada, senyor Nan Martí. La llevi. Doncs continuaré. Deia que una visió de l'escola que ens torna a remetre al franquisme. Ara sí renovat de la mà del president Bauzá. Mai una consellera o un conseller havien expressat tant de menyspreu a l'educació. Vostè no és la consellera d'Educació, és la consellera d'Estil. A vostè l'educació no li importa ni el més mínim, gens, absolutament gens. El seu model és purament ideològic, de depuració ideològica, el més pur estil autoritari. Franquista, diria jo, amb estil, el nostre país no només perdrà les Olimpiades de l'Educació, sinó que implanta el model que a vostès els agrada. Relaxing Cap of Café College. Això és el seu model. Cutre, car, senyor Martí. I que ens aboca el fracàs. Per favor, senyora Camps, se'n vagi. Incomoda, de ver? I així és com ho voldrien, i no ho aconseguiran. No se'n sortiran, no és aquest el camí.